Catalunya és una terra molt rica, una terra molt variada, una terra que té des del mar, a les muntanyes, a la ruralitat, a una gastronomia extraordinària i molt variada també, a producció de vinyes, a ciutats emblemàtiques i ciutats turístiques molt importants, i entre tots hem d'intentar ajudar-nos uns als altres. Penso que com a representant de la Vall d'Aran tenim un territori extraordinari, un territori que en aquestes circumstàncies penso que és privilegiat, perquè tenim un turisme sostenible, tenim una natura exuberant, tenim una varietat de productes important, i en aquests moments on les distàncies són tan importants, penso que aquestes zones lliures, d'aire lliure, on puguis moure amb facilitat, sense dificultats, sense limitacions, ens pot ajudar a tirar aquest estiu endavant i poder passar una temporada el més correcta possible. Vull des d'aquí també agrair al resto de les marques turístiques de Catalunya el treball que estem fent per promocionar el nostre territori i per promocionar Catalunya per superar aquesta situació, i a partir d'aquí agrair-vos i desitjar-vos que vingueu a la Vall d'Aran, que proveu la nostra terra i que d'alguna manera la muntanya estigui molt més present a la promoció turística de Catalunya des de sempre.